Dos coixinets, sí, sí, avui. La predica de l'estat. Això, no podem dir que aquí hi ha... I això... Ve baixa, ve premsa dos, no? Espera. Ah, sí. Ah, sí. La típica duplicitat de la casa. Si otro son un límite, no se lleva un WhatsApp diciendo, y ahora las gritas que se dan las citas, no es como el bon dia. Bon dia a tothom. Ui, perdó. Sí, comencem? Molt bé, molt bon dia a tothom. Com veieu, avui de nou tinc el plaer de que m'acompanyi l'honorable conseller de Territori i Sostenibilitat, el senyor Damià Calvet, que, tal com ja vam avançar la setmana passada, explicarà el decret llei que aquest matí ha aprovat el govern de mesures urgents en matèria de transport de viatgers mitjançant el lloguer de vehicles amb conductor, el que tots coneixem com VTCs. També segur que al final de la roda de premsa tindré moltes preguntes per ell i per tant per això ha volgut ser avui aquí en continuació del que ja vàrem fer la setmana passada. El que sí que voldria abans d'entrar a explicar els acords que hem pres avui a govern és dedicar unes paraules a una persona que malauradament ens va deixar
de manera sobtada i prematura el diumenge passat, ara fa dos dies. Es tracta de la Pilar Heras, que és la directora general d'execució penal de la Comunitat de Justícia Juvenil. En el nom del govern volem expressar el més sentit condol a la seva família, als seus amics, les seves companyes i companys de feina, no només del Departament de Justícia, però també de l'Institut Català de les Dones, en la seva vessant d'atenció a les víctimes i de tots els altres departaments amb els quals hi ha col·laborat durant tot aquest temps. És evident, i encara que sigui un formalisme, però donat que no hi haurà un cessament oficial, també agrair els serveis prestats en nom del govern a qui ha sigut una treballadora exemplar. La Pilar Heras ha estat una persona que ha dedicat la seva vida a l'educació, que ha entès com la millor manera de generar oportunitats. Va ser mestra a l'EJB, mestra de mestres a la universitat i en els darrers anys s'ha dedicat sobretot a la reinserció social d'aquells més vulnerables. En el seu càrrec, com a directora general al Departament de Justícia, ha mostrat el seu compromís i ha deixat la seva empremta en les generacions de noves oportunitats pels més vulnerables i, en paraules, si m'ho permet la consellera Capella, el departament i com entenem el que és l'execució penal, la justícia juvenil i també l'atenció a les víctimes, l'aproximació que hi tenim com a govern no seria el mateix sense la Pilar Heras. En nom del govern i en nom de tots nosaltres, descansi en pau. El govern aquest matí, ja passo ara a l'explicació dels acords, ha aprovat el nou pla estratègic de turisme, un pla que estableix les bases per gestionar l'activitat turística a Catalunya en els propers anys. El pla estratègic, que s'ha elaborat amb col·laboració dels representants del sector turístic català, vol situar Catalunya o vol mantenir i que Catalunya segueixi liderant com una de les millors destinacions a la Mediterrània en els propers anys. El pla és des d'ara fins al 2022 i ho fa sobretot basant-se en quatre objectius. En el primer, incrementar la despesa diària turística i per tant anar en la direcció de la millora de la qualitat del turisme. Un segon objectiu, que és arribar al 37% dels turistes que ens visiten fora de temporada, és a dir, treballar en la desestacionalització del turisme a casa nostra. Tercer objectiu, incrementar 10% addicional els turistes allotjats fora del litoral i, per tant, desconcentració del que seria Barcelona ciutat i la costa. I un quart lloc, el creixement intel·ligent per arribar a 21 milions de turistes internacionals i, per tant, treballar en el que és la diversificació dels mercats des del d'on provenen els turistes, també per enriquir i també per reduir riscos d'estar subjectes a un mercat en particular. Aquest pla s'estructura amb 7 eixos vertebradors de les accions que s'han de dur a terme, que es desenvolupen mitjançant 29 iniciatives. Seré ara a detallar-vos molt breument aquests 7 eixos. El primer contempla oferir una experiència turística excepcional en el sentit de disposar d'un ampli menú d'experiències amb personalitat pròpia i una bona qualitat en tots els serveis associats i, per tant, anant cap a on estan en el sector turístic a nivell mundial, a més un turisme d'experiència. Un segon eix, de conquerir i retenir els clients, millorant el màrqueting turístic per tal d'optimitzar al màxim les accions ja realitzades des del govern de la Generalitat i en col·laboració amb els actors del sector turístic. Un tercer eix que planteja atraure inversions necessàries, mobilitzant els capitals privats per desenvolupar nous productes, serveis turístics i millorar els existents i, per tant, anar actualitzant-nos en el que és la nostra oferta turística. Un quart de turisme intel·ligent, amb la implementació de les millors pràctiques de responsabilitat social i mediambiental. Una manera d'assegurar que el creixement del turisme sigui compatible amb la preservació de la qualitat de la vida dels habitants i també del nostre entorn, per tant, que sigui una activitat de futur i integrada en la societat catalana. Un cinquè eix que està concentrat en la millora de les condicions competitives de la destinació, assegurant unes bones condicions per a les empreses, infraestructures dignes, condicions positives per a la demanda i afavorir l'accés a la indústria turística, a la tecnologia i al coneixement i, per tant,
tot el que té a veure amb la transformació del sector, també amb les noves tecnologies, amb la digitalització, i que tota aquesta revolució també arribi al sector dels serveis per la banda del turisme. Un sisè eix de millora de la gestió turística del territori i del seu desenvolupament, en aquest sentit cal impulsar una planificació turística que ajudi a la redistribució de fluxos turístics per tot el territori, més enllà de Barcelona i del litoral. Entendre Barcelona com una porta d'entrada, com un reclam turístic, però que ha de servir en benefici de tot el territori de Catalunya. I en darrer lloc, un setè eix que contempla replantejar l'organització, la gestió i la governança. Ens cal desenvolupar un nou sistema de governança per gestionar les problemàtiques sectorials en cooperació amb els actors claus de la indústria. Recordar que a nivell mundial, el 2017, hi va haver més de 1.300 milions de turistes a nivell internacionals, i la previsió de l'Organització Mundial del Turisme és que el 2030 arribin a ser 1.800 milions de turistes internacionals. Agafant com a referència aquestes dades, en el pla estratègic, doncs, es calcula que en el 2020 a Catalunya es rebríem, si es fan bé les coses, un 21 milions de turistes internacionals i uns 36 de cara al 2030. Com sabeu, el sector turístic és clau per l'economia del país, ho ha sigut durant molts anys, genera aproximadament un 11% del PIB català, hi ha més de 400 afiliats a la Seguretat Social, que representa un 14% de l'ocupació a Catalunya. Hi ha 78.000 empreses i 918.000 places d'allotjament. L'any 2018, ara que ja tenim les dades tancades, es van rebre 19,1 milions de turistes estrangers al nostre país, 0,1% més que l'any anterior, que el 2017. Es va generar una despesa superior a 20.600 milions d'euros, que representa un 7% més de l'any anterior, i també destacar que la despesa mitjana diària dels turistes també es va incrementar en gairebé un 11% respecte de l'any anterior. En segon terme, avui el govern ha aprovat el decret de reestructuració del Departament de la Presidència, en la línia que estan fent altres departaments. Si recordareu, ja ha passat el decret de reestructuració del Departament d'Educació, el de Justícia, el d'Empresa i Coneixement, i també el de Treball, Afers Socials i Família. El decret manté les mateixes unitats directives que ja existeixen, però s'introdueixen algunes modificacions de denominació, però també d'òrgans. En aquest sentit, es crea l'Oficina per a la Reforma Horària, l'Àrea de Seguretat Institucional i la Direcció General de Relacions amb Entitats i Col·lectius de Territoris i Cultures, entre d'altres. Pel que fa a l'Oficina de la Reforma Horària, en compliment del que va ser el Pacte per la Reforma Horària i del que també és el pla de govern i els programes electorals dels grups parlamentaris que estan en coalició amb el govern, es crea aquesta oficina amb l'objectiu de coordinar les polítiques en l'àmbit de l'organització i els usos del temps de la vida quotidiana, amb l'objectiu de fer un ús del temps més racional i més eficient i que millori el benestar de la ciutadania. Aquesta oficina també vetllarà per l'aplicació, doncs, de la transversalitat en la planificació, la gestió i l'avaluació de les polítiques departamentals en el seu àmbit de competència, i farà l'anàlisi de l'acció de govern en relació amb les polítiques vinculades amb la reforma horària i tot el que té a veure amb aquest canvi cultural que hem d'anar fent entre tots. El responsable de la nova oficina per a la reforma horària és el senyor Alexis Serra, que ja va ser coordinador per l'impuls de la reforma horària. Respecte a l'àrea de seguretat institucional, aquesta àrea es crea per tal de garantir la seguretat del president de la Generalitat, els expresidents i el titular del Departament de la Presidència, així com els espais. Per tant, bàsicament engloba el que són responsabilitats del Departament de la Presidència. Té com a objectiu també planificar, implementar mesures adreçades a la protecció del personal, però també de les instal·lacions del Palau de la Generalitat, que és la seu de la Presidència de la Generalitat. Comptarà amb personal de la Policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, que estan adscrits, evidentment, al Departament d'Interior. Pel que fa a la Direcció General de Relacions amb Entitats i Col·lectius de Diferents Territoris i Cultures, serà l'encarregada de dirigir la interlocució de les relacions entre la Generalitat i entitats representatives de col·lectius d'altres territoris de l'Estat espanyol, amb especial presència a Catalunya. També fomentarà el desenvolupament d'activitats dutes a termes
amb aquestes entitats i promourà que les seves actuacions fomentin la integració, però també l'intercanvi sociocultural dels seus membres amb la societat catalana, alhora que es promocioni la difusió de la llengua i de la cultura catalana entre els seus membres. La direcció general dependrà del comissionat de la presidència, qui té escrit també altres tasques. Entre en un altre ordre de coses i amb canvis més menors, la Subdirecció General d'Assistència Jurídica i Règim Local passa a anomenar-se Subdirecció General d'Assistència Jurídica i Innovació en l'Administració Local per reforçar les noves funcions referents a la promoció, la recerca, la modernització de la gestió, l'organització i funció pública de l'administració local. I finalment, la Secretaria General de l'Esport es dirà Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física, també per donar-li aquest sentit més ampli, aquest sentit que no només és la pràctica de l'esport més competitiva, però en general tot el que té a veure amb l'activitat física i el seu impacte beneficiós en la nostra societat. El govern ha aprovat aquest matí també la millora de les retribucions del personal assistencial de la primària d'urgències i de l'atenció a la salut sexual i reproductiva de l'ICS. L'executiu ha aprovat les millores salarials per al personal assistencial de l'atenció continuada i urgent de base territorial i de l'atenció a la salut sexual i reproductiva de l'Institut Català de la Salut. La mesura forma part de les propostes acordades en el procés de mediació de la vaga d'atenció primària al Departament de Treball del 29 de novembre del 2018 i les propostes de la Mesa Sectorial de Sanitat del 30 de novembre del 2018. Forma part també d'una reivindicació històrica d'aquest sector en el que no hi havia una equiparació salarial. Per tant, en aquest acord s'equipara el salari d'aquests facultatius, el dels professionals de la mateixa categoria que presten serveis als equips d'atenció primària. D'aquesta manera, el personal assistencial de primària d'urgències i atenció a la salut sexual i reproductiva rebrà un complement anual de 15.410 euros i de 8.617 euros per al personal diplomat sanitari de la primària d'urgències. El govern també ha aprovat aquest matí el programa d'estratègia marítima de Catalunya. Aquest programa permetrà dur a terme la implementació de la recent adoptada i que va ser aquí amb nosaltres la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, l'estratègia marítima de Catalunya del 2030. El programa té una durada de 3 anys per tal que pugui cobrir el període del seu primer pla plurianual 2018-2021. El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, conjuntament amb els diferents actors implicats, està ja treballant en el desenvolupament dels diversos objectius estratègics, entre ells hi figura el reconeixement de la dona en l'àmbit marítim, on ja s'ha constituït l'Associació Catalana de la Dona del Mar, o la millora de la competitivitat del sector pesquer introduint models socioeconòmics en el marc dels plans de gestió de la pesca professional, impuls d'iniciatives adreçades a millorar la qualitat o la identificació de presentació del producte pesquer. Altres línies que cal destacar són l'estudi i l'avaluació del potencial desenvolupament de la biotecnologia marina com a sector emergent dins de l'economia blava, també diverses línies estratègiques que tenen com a finalitat l'apropament del mar i les activitats marítimes als ciutadans mitjançant la divulgació del patrimoni cultural o la promoció de l'educació sobre el medi marí en totes les seves vessants, igual que s'han fet en altres àmbits del mateix departament. També en el marc de l'estratègia marítima s'està desenvolupant la seva governança a través del Consell Català de Cogestió Marítima, a partir d'un ampli procés participatiu dels agents sectorials, administracions, món científic i entitats del tercer sector, dissenyat conjuntament amb la Direcció General de Participació Ciutadana del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència. I finalment, abans de passar-li la paraula al conseller Calvet, fer-vos saber els nomenaments que també s'han aprovat aquest matí al govern per part del Departament de la Presidència. S'ha nomenat en el senyor Joan Ramon Casals i Mata, director de l'Oficina del President, el senyor Josep Rius i Alcaraz, director general d'Anàlisi i Prospectiva del Departament de la Presidència, i el senyor Pere Martínez i Ametller, director general de Relacions amb les Entitats i Col·lectius de Diferents Territoris i Cultures. Pel que fa al Departament de Justícia, s'ha nomenat la senyora Gemma Domènech i Casadevall, directora general de Memòria Democràtica del Departament de Justícia. I ara així passo la paraula al conseller. Gràcies. Moltes gràcies, consellera i portaveu. Tal com els ha anunciat la consellera, el Sartadi, avui el govern ha aprovat el decret llei de mesures urgents en matèria de transport de viatgers,
mitjançant el lloguer de vehicles amb conductor, el que s'anomenen BTCs, que vol establir les condicions d'explotació i de control d'aquest servei a tot Catalunya. És una mesura que creiem que és una oportunitat per a la convivència i per a la competitivitat tant del taxi com de les BTC, però que també ho és, també ho ha de ser pels usuaris. I aquest decret llei, de fet, és una primera mesura, un primer pas d'una reforma estructural d'aquest sector, que ara iniciem, però que es tancarà amb l'elaboració d'una llei de la qual d'aquí uns minuts els exposaré les línies mestres. El primer pas, com els deia, és aquest decret llei, el que hem aprovat avui a govern. Hem fet una proposta que fuig de la frivolitat i de la improvisació, està feta a partir d'una reflexió jurídica seriosa, profunda, rigorosa. Hem treballat amb la responsabilitat que ens és exigible com a govern. Ens hem reunit i hem escoltat totes les parts i hem arribat a una proposta que necessàriament ha de diferenciar taxis i BTCs, perquè són diferents. Volem que s'asseguri la seva convivència en un marc jurídic i econòmic estable. Volem un model de BTCs que representi una alternativa al servei del taxi, però no una competència deslleial. Per això, un dia més, no ens cansarem de repetir que aquest decret no regula en favor d'uns o en contra dels altres. Aquest decret aclareix les regles del joc en aquells punts en el que els BTCs havien aprofitat per fer de taxi. I ho fem amb l'objectiu de protegir els usuaris, sempre en termes de necessitat, de proporcionalitat i de no discriminació. Estem parlant d'un sector que, pel que fa als taxis, agrupa gairebé 14.000 llicències a tot Catalunya, 10.500 de les quals estan a l'àmbit metropolità, i en el cas de les BTCs, 4.010 llicències, 4.000 pendents d'atorgar, actualment estan operatives unes 2.400. I el que estem vivint a Catalunya no és una situació exclusiva nostra, és general a tota Europa. És pròpia d'una etapa de transició entre models. Hi havia un model consolidadíssim de prestació de serveis de mobilitat i la irrupció de les tecnologies l'ha alterat profundament. No podem pretendre que aquests canvis es produeixin sense afectar el sector i sense que les administracions, en aquest cas el govern de la Generalitat, ordeni aquest canvi. Aquesta transició, i ho volem fer amb aquest conjunt de regulacions, aquest primer pas del decret llei i aquesta futura llei, és el nostre deure fer-ho com a govern que governa. La digitalització ha transformat el marc en què fins ara ens movíem, la mobilitat, i ara el que volem és preparar el sector i els ciutadans per una digitalització que ens dugui uns serveis de més qualitat, personalitzats, sostenibles i assequibles. Nosaltres apostem per un futur digital, però perquè aquest futur digital sigui per a tothom, no només pels més forts. I per això hem aprovat aquest decret llei, perquè necessitem que Catalunya disposi d'un instrument normatiu que ens permeti reaccionar davant la irrupció del lloguer de vehicles en conductor. El taxi ha de fer de taxi i els BTCs han de fer de BTCs. Cal diferenciar-los sense excloure'n cap. Respecte al decret llei, dir-los que pel que fa a les condicions d'explotació i regulació del servei, bàsicament es centra en tres aspectes. En primer lloc, estableix que el govern i els ens locals poden determinar reglamentàriament les condicions de precontractació amb l'objectiu de millorar la gestió de la mobilitat interior de viatgers o per garantir el control de les condicions de prestació del servei. La precontractació com a garantia de, el control efectiu del que es regula en el reglament d'ordenació de transports terrestres. Per considerar que existeix precontractació, el decret llei estableix que ha de transcorre un interval de temps mínim de 15 minuts entre la contractació i la prestació efectiva del servei. Considerem que aquest quart d'hora, aquests 15 minuts, són raonables, proporcionals, que no altera la competència i que no provoca problemes disruptius a les empreses de BTCs. I afegeix el decret que els ens locals poden augmentar aquest interval de temps justificadament en l'exercici de les seves competències sobre el que és la seva realitat d'utilització del domini públic viari, dels carrers, de la gestió del trànsit urbà,
la protecció del medi ambient, la prevenció de la contaminació atmosfèrica, entre d'altres, els mateixos conceptes que estan recollits en el propi Real Decreto que va aprovar el Govern de l'Estat i convalidar el Congrés dels Diputats. És a dir, acceptem que hi ha determinats territoris que tenen un conjunt de condicionants territorials i ambientals i que hi pot haver via reglamentària aquest desenvolupament d'aquest temps mínim de precontractació que per tot Catalunya hem definit en 15 minuts entre la contractació i l'efectiu servei. En segon lloc estableix que els vehicles amb llicència BTC no podran circular per les vies públiques buscant clients ni propiciar la captació de viatgers que no hagin contractat abans el servei. Per tant, els obliga a estar estacionats en aparcaments o garatges. I finalment, el decret el que fa és prohibir tenir activada la geolocalització del vehicle, que permet, en definitiva, al client, a l'usuari, ubicar els vehicles disponibles en caràcter previ a la contractació. Només es podrà activar aquesta geolocalització un cop l'usuari hagi contractat el servei. Per tant, diferenciem clarament taxis i BTCs a través de la regulació de la captació del client i a través del temps de precontractació. El decret que hem aprovat avui entrarà en vigor en el moment en què es publiqui el Diari Oficial aquesta mateixa setmana. L'aprovació d'aquest decret llei es tracta d'una mesura pionera que no exclou en cap cas la necessitat de fer una regulació completa, integral de l'activitat, sinó tot el contrari. Es tracta d'una mesura de xoc que és el preludi de la nova llei que ja hem començat a elaborar i que ara, si m'ho permeten, els hi vull explicar amb una mica més de profunditat. Ja estem treballant amb l'elaboració i la tramitació d'una llei que ens permetrà tenir la mobilitat, concretament la del transport de viatgers en vehicles de turisme amb conductor, ordenat i regulat. Serà la nova llei de regulació integral dels serveis de mobilitat mitjançant vehicles amb conductor a Catalunya, que inclourà mesures per a la modernització i adaptació del sector a les noves realitats. Si bé diem que volem acabar amb el greuge que l'activitat sense regulació dels BTCs ha suposat per al sector del taxi, també cal reconèixer que el taxi s'ha de modernitzar. Necessita una profunda reforma estructural si vol tenir futur. La impulsarem i volem que ens hi acompanyin. La futura llei nosaltres l'hem plantejada com una reforma estructural. Regular és indispensable per garantir que l'empresa i el conductor puguin actuar en un mercat transparent i dotat de seguretat jurídica. Nosaltres no estem, com a govern, ni per la desregulació econòmica i jurídica, ni per la liberalització incontrolada d'una activitat que de fet forma part del catàleg de serveis de mobilitat a les grans ciutats. Cap altra modalitat de la mobilitat està desregulada. I el focus de la regulació deixarà d'estar limitat o condicionat exclusivament per les exigències, diguem-ne, de naturalesa sectorial, és a dir, regular el sector professional del taxi i les BTCs, i posarà el focus en la garantia dels drets dels usuaris en totes les etapes de la prestació del servei. Aquest serà el focus de la nova llei. En les reunions que hem mantingut les darreres setmanes, ja ho hem dit, són mesures que volem concretar amb la participació de tothom, amb el sector i amb els usuaris. I així ho farem amb trobades de treball i amb una consulta pública prèvia. La nova llei haurà d'abordar aspectes com la formació dels conductors, els torns i els períodes de descans d'aquests mateixos conductors. També haurà de flexibilitzar les condicions d'explotació del taxi, tarifes flexibles, preus precontractats, el concepte de taxi compartit amb cobrament individual. Haurà també de generalitzar l'ús de noves tecnologies per a la contractació de serveis. També haurà d'entrar en una matèria que nosaltres considerem fonamental, que és l'ambientalització de les flotes. Hem de facilitar l'evolució en termes d'ambientalització de flotes, és a dir, reduir progressivament la petjada ambiental amb la incorporació de vehicles nets, i això s'ha de fer evidentment en els àmbits urbans i metropolitans. També la llei haurà d'entrar en el tema de les tarifes, cal una major transparència en les tarifes que apliquen els BTCs, i haurà d'entrar en un gran tema, que és el debat sobre les llicències. Haurà d'entrar en la capacitat del servei de vehicles de turisme en conductor, és a dir, el nombre de llicències. Hem d'afrontar també el debat sobre la seva transmissió
i el que hem de fer és no perpetuar el problema de l'especulació en aquesta transmissió. I aquí segurament haurem de necessitarem diners per fer-ho, necessitarem doncs, dotar-nos d'un fons per afrontar aquest debat. Podríem parlar d'una taxa o en tot cas allò que determini el Parlament de Catalunya, però sens dubte necessitarem diners per poder afrontar aquesta reforma. Es tracta doncs de mesures com les que hem descrit, de fixar una regulació proporcionada per assegurar una oferta adequada en quantitat, qualitat i seguretat de les dues modalitats, taxis i VTCs, i sobretot garantir els drets dels usuaris. I quin serà el calendari d'aquesta nova llei? Doncs els puc dir que ja estem elaborant la memòria preliminar, que abans del mes d'abril es farà una consulta pública prèvia i que immediatament després iniciarem la seva tramitació. Com poden veure, no volem perdre el temps en l'elaboració d'aquesta llei integral de regulació del sector del taxi i dels VTCs. Explicat els continguts del que és aquest decret llei i també la voluntat de treballar immediatament en la llei, els vull també comentar dues mesures més que iniciarem immediatament, que s'han vingut repetint al llarg d'aquests últims dies en el debat gairebé permanent que hem tingut sobre aquesta qüestió, que és el registre de VTCs. Saben que nosaltres vam anunciar que posaríem en marxa un registre de VTCs, que de fet el tenim a punt, que si el vam demorar va ser perquè vam conèixer la intenció de l'Estat i també de l'àrea metropolitana d'iniciar també la posada en marxa d'un registre VTCs. En tot cas, nosaltres, sense esperar més respecte al que puguin fer l'àrea metropolitana o l'Estat, volem posar aquesta mateixa setmana, volem activar aquesta mateixa setmana de manera immediata, per tant, el registre de les VTCs. Això relliga amb la idea d'oferir un servei regular transparent de cara al ciutadà. Un cop el decret s'hagi publicat al DOC aquesta setmana, es posarà en marxa aquest registre, un instrument de control digital del règim de precontractació de servei de lloguers amb conductor. Aquest registre forma part, de fet, del decret llei, d'aquest decret llei amb mesures urgents. El registre el tenim en període de proves i ara ja aquesta mateixa setmana serà plenament operatiu. A través d'aquesta eina, les empreses de lloguer de VTCs han d'informar l'administració de tots els serveis duts al llarg de la jornada, duts a terme al llarg de la jornada. El registre s'haurà d'informar del dia i de l'hora de servei, de l'empresa contractada, del lloc d'origen i del de destinació. Estarà en ple funcionament d'aquí uns dies, el posem en funcionament aquesta setmana, però serà en ple funcionament d'aquí uns dies, ja que d'una banda cal que les empreses es donin d'alta i que també es faci una formació, al igual que s'haurà de fer també a les policies locals i al cos de Mossos d'Esquadra. I finalment, també anunciar que decret llei registre, també posarem en marxa, en diàleg amb el sector del taxi, un pla de digitalització especialment adreçat al taxi, de manera que puguem avançar-nos, puguem doncs, determinar mesures d'ajuda al que significa l'entrada en vigència d'aquest decret llei i sobretot de la futura llei. Consellera, això seria el que jo podria explicar del decret que hem aprovat i de les intencions del govern respecte a la futura llei, i quedo evidentment a la seva disposició. Molt bé, estic segura que explicaràs moltes més coses a base de les preguntes. Si voleu, comencem per les ràdios. Bon dia, m'agradaria aclarir exactament a quin dia de la setmana, dimecres, dijous o divendres, entrarà en vigor aquesta nova normativa amb les noves mesures. I després una segona qüestió és que les principals empreses de VTC a Catalunya ja tenen redactats els primers expedients de regulació per acomiadar treballadors. Vostè ahir es va comprometre a intentar des del govern evitar que s'apliquin aquests expedients de regulació. No sé de quina manera el govern ho pot fer. El decret llei segurament es publicarà dijous. Aquesta ha sigut doncs, la conversa amb el secretari de govern i el temps normal que triga el govern en publicar un decret llei, i per tant entrarà en vigència aquest divendres.
Per això els explicava aquesta setmana. Avui dimarts ho hem aprovat, dijous es publica i divendres entra en vigència. I efectivament tenim constància de l'anunci d'algunes empreses de la voluntat de presentar expedients de regulació d'ocupació preventius. No hi ha cap expedient administratiu en marxa. Aquestes empreses han anunciat davant la Conselleria de Treball, també m'ho han anunciat personalment en alguna reunió, aquesta voluntat. Nosaltres vetllarem perquè es garanteixin els drets dels treballadors. Per tirar endavant qualsevol expedient de regulació, cal que es justifiquin una sèrie de requisits jurídics, també econòmics, veurem com ho fan. El que creiem que no es pot fer és anunciar acomiadaments abans que aquest decret s'aprovi. De fet, ho havien anunciat ja la setmana passada i per tant doncs, aquesta ha sigut la seva tàctica. Nosaltres creiem que 15 minuts és un temps raonable, proporcional i competitiu. I no volem cedir ni al xantatge dels carrers ni al xantatge dels despatxos. Vetllarem per els drets dels treballadors. Davant d'aquest anunci, insisteixo, del qual no hi ha cap expedient administratiu en tràmit, doncs el que farem des del Departament de Treball, lògicament ben coordinats amb el Departament de Territori, és fer les reunions i prendre les determinacions oportunes. A nosaltres no ens semblaria bé que suprimeixin llocs de treball sense un efecte clar i directe sobre els ingressos de les empreses. En tot cas, a nosaltres com a govern de la Generalitat ens correspondrà mediar en la negociació que es pugui produir dels expedients que eventualment presentin les empreses i, insisteixo, procurarem que respectin els drets de les parts. Portaveu, jo li voldria demanar sobre els pressupostos d'aquest any, que semblen encallats, si hi ha diferents posicions o diferents actituds dels departaments a l'hora de negociar-los, com denuncien els comuns, i què faran per desbloquejar aquesta negociació. I d'altra banda, voldria saber si el govern dona suport a la vaga general convocada coincidint amb l'inici del judici la setmana que ve per la intersindical i que s'hi han afegit les entitats sobiranistes i si decretaran serveis mínims en àmbits com l'ensenyament en què s'hi ha sumat el sindicat majoritari. El govern respecta el dret de vaga i per tant, si el dia que es produeixi aquesta vaga general, si s'acaba produint, és evident que actuarà amb tota la responsabilitat de, per una banda, preservar doncs, el dret a l'exercici de la vaga i l'altra doncs, actuar amb la responsabilitat de que si cal decretar serveis mínims, i ara miro també en el conseller de Territori per tema de transports, etcètera, doncs actuarà com amb qualsevol altra vaga general que es pugui produir en el país. Respecte a la decisió del grup dels comuns que ens va arribar el diumenge, dissabte a la nit diumenge, sí que expressem un punt de sorpresa, tal com va explicar tant el vicepresident Aragonès com el mateix president Torra, s'han produït tota una sèrie de reunions, algunes només amb membres d'Economia i de Presidència, però moltes a nivell sectorial. De fet, s'han produït totes les reunions que ells han demanat a nivell sectorial. És la primera vegada que es produeix una negociació de pressupostos que s'entra en tant detall en tota la matèria, amb la voluntat d'entendre'ns les dues parts i de buscar acords que realment beneficin a la societat i a l'economia catalana. Han tingut tota la informació que se'ns ha demanat i per tant han tingut accés amb molt de detall, jo diria. És cert que en alguns departaments s'ha pogut avançar més i en altres s'ha avançat menys. Això no té res a veure amb posicions polítiques, segurament té a veure amb la feina que s'ha pogut avançar o l'enteniment o l'empatia que hi ha pogut haver entre un departament o un altre departament. S'havia fet la fase aquesta inicial i jo també us ho intentava expressar d'aquesta manera la setmana passada a la roda de premsa d'intercanvi d'informació de que cada proposta que havia fet el grup dels comuns havia posat una contraproposta o noves mesures o intentar quantificar i explicar el raonament que hi ha al darrere de cada una de les situacions i s'havia d'entrar aquesta setmana en el que és pròpiament la negociació del que és el global. Per tant, parlant també amb la presidenta del grup parlamentari, amb la senyora Jéssica Albiach, ells no les donen per trencades, sinó per suspeses i per tornar-nos a situar. Esperem que reprenguin, esperem que no condicionin el que pot succeir en una altra cambra
en una cambra de l'Estat espanyol, com pot ser el Congreso de los Diputados, el que siguin la tramitació dels pressupostos a Catalunya. Entenem que nosaltres no ens hem de subordinar al que succeeix en altres cambres i, per tant, fem aquesta apel·lació, quan a més la situació és completament diferent. Nosaltres aquí hem fet totes les reunions que s'han demanat, hem entrat en tots els detalls i, en canvi, en els altres pressupostos no hi ha hagut cap reunió de treball. Per tant, no entendríem per què s'han de barrejar els dos temes. Seguim apel·lant a la necessitat. Estem en el segon any de pròrroga d'aquests pressupostos i, per tant, esperem que les reunions es puguin reprendre i esperem que la feina que s'ha estat fent, especialment a través del Departament d'Economia, però amb tots els departaments implicats, doncs pugui dur a terme i a l'aprovació d'uns pressupostos. Jo li volia preguntar, consellera, per als altres pressupostos. Fa unes setmanes, Pedro Sánchez va venir a Barcelona i va dir a l'oposició que podien esperar asseguts perquè ell aguantaria fins al 2020. Avui la ministra Montero avisa que Sánchez convocarà eleccions si no pot aprovar els pressupostos. Què li sembla això i si se senten interpel·lats per aquestes afirmacions? Gràcies. Sí, bé, a qui li correspon a convocar o no eleccions és el president Sánchez. El que ens sembla és, en aquest cas, com en altres temes, que hi ha una òbvia descoordinació dins del govern de Pedro Sánchez i dins del mateix PSOE. Entenc jo que no hi ha un membre del govern que estigui desautoritzant les declaracions que ja va fer, de fet crec que les va fer aquí a Catalunya, del president Sánchez. Ell convocarà quan cregui que li convé convocar, quan cregui que és en benefici, suposo, vull pensar que pel conjunt de l'Estat i no per les seves aspiracions electorals, però en qualsevol cas, si ells tenen interès en que s'aprovi, si realment estan buscant el suport dels grups independentistes a Madrid, doncs que accelerin el diàleg, que accelerin la negociació, nosaltres ho hem dit sempre i per tant està a les seves mans. Jo tinc dues preguntes per al conseller Calvet. Primer, per aclarir, a partir de divendres, quan entri en vigor aquest decret, tots els serveis de lloguer de vehicle amb conductor, tots els serveis que es contractin per les BTCs, s'hauran de fer ja amb 15 minuts d'antelació i després aquest fons per afrontar el debat de les llicències és per indemnitzar aquells propietaris als que se'ls retiri la llicència en un moment donat? Sí, no he parlat en cap cas de retirar llicències, he parlat de regular, d'intervenir com a administració amb el que és la transmissió de llicències i no perpetuar l'especulació que hi ha hagut al voltant d'aquesta transmissió de llicències. Això ha passat i nosaltres, si com a govern pensem que cal fer una reforma estructural, lògicament hem d'intervenir en aquest fet, en aquest punt fonamental d'aquesta llei integral. I per fer-ho, lògicament, doncs necessitarem diners. Jo no vull parlar de taxa amb un o altre cognom, com han fet altres països, això ho determinarà el Parlament, però és evident que haurem de disposar d'un fons que ens permeti afrontar aquesta reforma estructural. Fixi's que haurem de, en primera instància, pensar en les capacitats del servei. Quantes llicències de taxi necessitem a l'àrea metropolitana? Quantes llicències BTC necessitem a l'àrea metropolitana per donar serveis amb l'escenari actual o amb escenaris futurs en els que hi hagi, per exemple, una progressiva restricció de trànsit als centres de les ciutats? Per tant, estem parlant de qüestions que exigeixen també un debat amb tots els actors implicats i amb els sectors i amb els grups polítics del Parlament de Catalunya. Per afrontar-ho, segur que necessitarem diners que ens permetin, doncs, via valoració de mercat del que és el cost d'aquesta llicència, poder veure doncs, de quina manera la podem obtenir de nou a l'administració per tal de transmetre-la en condicions de concurs. Fixi's, posaré un exemple, si vol, una mica que se'n va del tema, però els carnets del Barça, per entendre's, no? O de l'Espanyol, l'Espanyol no ho sé ben bé, però en tot cas del Barça segur, no? No hi ha transmissió de carnets entre particulars, no? Els carnets del Barça, quan un soci o soci amb abonament el deix, el que fa el club és recuperar-lo per tal de tornar-lo a oferir a la llista de
persones que en demanden un, i això efectivament doncs, va aturar l'especulació que hi havia hagut amb altres èpoques, no? Doncs en el cas de les llicències estem parlant d'aquest mateix marc mental. Volem evitar que hi hagi transmissions que se situen en paràmetres de mercat conjunturals, per tant en algunes ocasions poden tenir preus molt elevats, que endeuten persones i famílies, moltes vegades de manera dramàtica, davant d'altres conjuntures, i per tant doncs, poder intervenir amb aquesta capacitat del sistema, que vol dir intervenir en el nombre de llicències en la seva transmissió, resulta fonamental si ens creiem de debò que volem fer una reforma estructural de la mobilitat de persones amb vehicles de turisme en conductor. Altrament, faríem ara aquest decret llei o parlaríem d'una futura llei per parlar de temes que són molt importants, però ens estaríem deixant un de molt i molt important. Per tant, per aquí va la idea de disposar d'un fons que ens permeti afrontar la reforma estructural. I la primera pregunta no me'n recordo. La primera era si a partir de divendres ja entra en vigor la precontractació de 15 minuts o hem d'esperar un reglament? No hem d'esperar cap reglament. El decret llei es publica, entra en vigència aquest de divendres i la precontractació ja s'ha de fer amb els 15 temps mínim de precontractació entre fet de precontractar i l'efectiu servei. Nosaltres som els del 15 minuts i això estarà en vigència a partir d'aquest divendres. Si jo, portaveu, voldria tornar als pressupostos catalans. Sí. Vostè ha dit que els comuns tenen totes les dades que han demanat, però avui mateix han insistit que ni tan sols tenen el volum de despesa global. No sé primer si el poden facilitar i després insisteixen molt amb el tema de la reforma fiscal, IRPF, successions, etc. També els socialistes, que són potencials socis. No sé si el govern s'avindria a tocar aquests impostos per intentar salvar els pressupostos, això pel que fa a Catalunya. I després aquest divendres hi ha la mesa de partits aquí a Palau. Què n'espera el govern d'aquesta trobada i com van les negociacions amb el govern central pel que fa a la taula que vostès aspiren que siguin d'àmbit estatal? Sí, el govern no ha posat línies vermelles a l'hora de negociar els pressupostos. El fet ara, per exemple, que anomenes el tema de la despesa global, s'han anat fent totes les reunions sectorials i la tasca precisament d'aquesta setmana, o la tasca que s'havia de començar aquesta setmana amb voluntat de que s'acabés el més aviat possible, era de posar la globalitat del tot. Per tant, si s'haguessin continuat les reunions que estaven planificades, que eren més d'una d'aquesta setmana, s'hagués pogut avançar en tots aquests temes. Ells van fer un plantejament al grup parlamentari dels comuns de diferents aspectes que tenen a veure amb la fiscalitat. Es va fer una anàlisi i una contraproposta, però també sobretot una anàlisi de la implicació que realment tenen de recorregut recaptatori d'aquestes mesures, i es va traslladar aquest informe, i és en part els temes que s'havien de discutir aquesta setmana. Respecte a la taula de diàleg de divendres, s'ha estat en contacte des de fa dies amb els diferents grups que han confirmat la seva assistència, i per tant nosaltres entenem que aquest espai ha de ser espai, si segueix caminant l'altre, també complementari amb les reunions que es tenen i que s'han de seguir tenint amb el govern de l'Estat, i per tant entenem que ha de ser també un espai de confiança, però també de retiment de comptes i de traslladar als grups de la cambra, del Parlament de Catalunya, el diàleg que estiguem tenint amb el govern espanyol, perquè entenem que això és un tema de tots i que per tant ha de servir doncs, per actualitzar-nos i per donar-nos informació de les dues bandes. Per tant, tot el que és la negociació, no més que la negociació, el diàleg que tenim amb Madrid, entenem que ha d'estar a la taula del diàleg de divendres. Creiem que també s'ha de parlar de les noves accions repressives que s'han dut a terme, sobretot en les detencions de fa dues setmanes a Girona, del desconeixement i de la contradicció de les diferents versions que hi ha hagut, i també entenem que ha d'estar sobre la taula una realitat que estarem vivint a partir d'aquí una, dues o tres setmanes, no ho sabem, perquè dins d'aquesta opacitat del Suprem encara no tenim el calendari del judici, però també serà una realitat que ens impactarà tant a nivell polític però a nivell social a Catalunya. Per tant, nosaltres també havíem posat sobre la taula tot el tema del judici.
No sé si, ara no sé si em deixo res de les preguntes que m'has fet. Només l'estatal, si està evolucionant aquesta taula que vostès aspiren que sigui de partits estatals. Sí, clar, és que ens hem tornat a enganxar un altre cop en la mateixa discussió que vam tenir fa dues setmanes. Se'ns plantegen dos espais de diàleg a nivell estatal, un que derivi de la comissió bilateral, que ha de ser un espai potser més tècnic o jurídic, però que va en la línia del que nosaltres ja havíem demanat a l'1 d'agost, i també una taula de partits. Aquí què ens expressa el govern espanyol? Se'ns diu, per nosaltres és molt important que hi sigui el PSC, nosaltres els hi expressem cap problema de que hi sigui el PSC, però si només ha de venir el PSC no té sentit, perquè això nosaltres ja tenim una taula que ja hi ha el PSC, i que en aquesta taula on hi ha el PSC, quan nosaltres l'emplacem a temes que tenen a veure amb el govern de l'Estat o temes potencials que poguessin passar pel Congreso dels Diputats, el PSC ens diu, nosaltres no influïm sobre les decisions de l'Estat. I per tant, el que hem intentat expressar i que portem setmanes intentant que s'entengui en el govern de l'Estat són dues realitats. Nosaltres necessitem que hi hagi persones que tinguin influència o que puguin prendre responsabilitat en nom del Partit dels Socialistes a nivell estatal, és a dir, com a concepte que poguessin comprometre's, per exemple, votacions al Congreso, però això com a concepte, que si entre els membres que venen en representació del PSOE hi ha membres del PSC, és evident que ens sembla perfecte, han de decidir ells quins membres porten, però ha de ser algú amb capacitat de decisió i en representació del Partit dels Socialistes a nivell estatal. I un segon concepte, com a govern de Catalunya no hem d'anar a negociar amb el govern espanyol per tenir un diàleg amb el senyor Miquel Iceta, perquè quan volem parlar amb el senyor Miquel Iceta agafem el telèfon, el truquem o fem les reunions que ja tenim encarrilades a través d'aquesta taula del diàleg, que ja va tenir una primera reunió i que haurà de tenir aquesta segona, i que esperem també aprofitar aquesta reunió de divendres per ja calendaritzar tant el que són temes com regularitat d'aquest espai de diàleg. Per tant, ens sembla una mica estrany que estiguem enganxats en aquesta discussió sobre si han d'anar partits a nivell estatal o han d'anar partits a nivell català, perquè no entenem que ho estiguin plantejant d'aquesta manera. Sembla, quan estem a les reunions, que avancem, però que la que sortim de la reunió per part del govern de l'Estat es transmet encara que la seva voluntat és que siguin reunions de partits catalans. Clar. Estem, ràdios? Sí, endavant. Val, gràcies. Després, per aclarir un parell de qüestions, vostè ha dit que hi ha una gran sorpresa per part del govern de la Generalitat del comportament dels comuns en el Parlament de Catalunya que no s'aprovin els pressupostos. I el govern espanyol també diu que hi ha molta sorpresa, que li sorprèn que vostès i Esquerra Republicana, PDeCAT i Esquerra Republicana, vull dir, no li aprovin els pressupostos. Per tant, vostè creu que es pot viure sense pressupost tant la Generalitat com el govern espanyol, perquè som principis o finals del mes de gener? I després una altra pregunta, una pregunta probablement més personal cap a vostè, és aquest vessament de tinta que hi ha en les últimes hores, els últims dies, sobre la seva persona, de si irà o no irà a l'Ajuntament de Barcelona, de si es presentarà com a candidata, fet que voldria dir que hi hauria un canvi de govern i de consellers a la Generalitat. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Crec que abans he dit que hi havia un punt de sorpresa sobre la decisió dels comuns, no una gran sorpresa, però sí que un punt de sorpresa. Nosaltres teníem agendades les reunions per aquesta setmana i creiem que era important seguir avançant en aquestes reunions. Ells entenen que bé, que potser la setmana passada no va anar prou bé i que és millor que agafem una mica d'aire tots amb voluntat de tornar a reprendre aquesta relació. Jo en vaig parlar tant el diumenge com ahir mateix amb la senyora Jéssica Albiach i ella ho expressa d'aquesta manera, també de dir, hem intentat ser curosos amb les paraules per no dir que hi ha un trencament, agafem una mica amb calma un altre cop i intentem reprendre aquesta situació. És evident que la voluntat del govern, i per això el vicepresident hi està dedicant-hi tot el seu esforç, que creiem que els pressupostos de la Generalitat són importants, hi ha un munt de matèries, hi ha molts temes que estan passant per govern, que estan passant pel Parlament, però també tota la feina que s'està fent dels departaments, des de
poso casos que de temes com l'educació del 03, que és un tema que ha passat recurrentment pel Parlament, o de reducció de taxes universitàries, que també ha passat recurrentment pel Parlament, i que aquests depenen de que hi hagi pressupost. Per tant, és evident que amb pressupost es poden fer moltes més coses que no pas sense pressupost, i en això, per això intensament intentem aproximar-nos, especialment en el grup dels comuns, que són qui ha manifestat un interès major en l'aprovació d'aquests pressupostos. Respecte al govern espanyol, jo no entenc què els hi pot sorprendre. Em sembla que fa mesos, venim de la tardor, dient a què condicionar amb nosaltres els pressupostos. Fa molts mesos. Potser la sorpresa que ells tenen és que ens haguem mantingut en la mateixa situació. Si el govern de l'Estat no entén per què és important trobar una solució política i negociada a l'actual situació, si el govern espanyol creu que el camí és seguir fent una ofensiva d'Estat i de publicitat durant el judici, si el govern espanyol està alineat amb les tesis d'Alfonso Guerra, no ho sé, és que potser haurien d'anar a buscar uns altres socis, perquè potser els socis ideals no som nosaltres per aprovar els pressupostos, perquè potser tenen una altra manera de veure la situació política actual. Li havia fet una segona pregunta. Perdona, de mi. Sobre el vessament de tinta, sí, sobre la seva persona. Gràcies. Bé, desconec com de gran o petit és. Jo ho he dit, i ho he dit també amb companys vostres, també si m'he anat trobant en el Parlament o en altres entorns. És un tema que s'està treballant, que a mi em faria il·lusió que es pogués materialitzar, però que hem d'acabar de tancar les coses, perquè tothom n'és conscient, i crec que aquí sí que hi ha hagut vessament de tinta, que la manera com es va haver de fer la llista electoral del 21 de desembre, doncs, també va generar tensions ex post que tenien a veure amb el fet de que va haver-hi menys d'una setmana per tancar aquesta llista. Aleshores, el que estem treballant és veure si tothom que potencialment pogués anar en aquesta llista, doncs ho veiem de la mateixa manera, ho tenim enfocat de la mateixa manera, hi ha màxima sintonia amb el conseller Forn, però hem d'acabar de lligar-ho tot, i evidentment, com tu també apuntes, també acabar de lligar què passa amb el Departament de la Presidència, què passa amb la figura del portaveu del govern. Molt bé. Sí, pel conseller Calvet, un parell de qüestions. Els taxistes van convocar la vaga a condició d'establir una hora de precontractació. Jo voldria saber si estan en coordinació amb l'àrea metropolitana de Barcelona per saber quan es podria aprovar el reglament que estan habilitats ara per entrar en vigor a aquesta hora. I d'altra banda, voldria saber si les policies locals, en aquest cas la Guàrdia Urbana a Barcelona, si podrien posar multes, que veig que poden ser fins a 1.400 euros si no es compleix el període de 15 minuts. Gràcies. Sí. Els taxistes van sotmetre consulta de la seva assemblea i van decidir abandonar el que era l'ocupació de la via pública a partir del coneixement del nostre decret llei. El nostre decret llei ho diu 15 minuts. Nosaltres som els del 15 minuts. Som els que fixem unes regles del joc que determinen un temps mínim de precontractació proporcional en 15 minuts. Alhora, habilitem els ens locals a que puguin augmentar aquest temps mínim en funció de les seves particulars circumstàncies territorials i ambientals, reproduint, insisteixo, el que diu el propi Real Decreto. Jo no puc parlar per l'àrea. Els ritmes de redacció i aprovació d'un reglament per part de l'àrea els hi han de preguntar als responsables de l'àrea metropolitana. En tot cas, el nostre decret llei parla de 15 minuts amb la possibilitat de, i és en base a aquest coneixement que els taxistes van aixecar efectivament la seva ocupació de la via pública. I sí, a partir de la vigència d'aquest decret llei i de la utilització normal del registre, que ja estava en fase de proves, activem en paral·lel a la vigència del decret, doncs habilitarà a que els Mossos d'Esquadra i les policies locals, i en concret a Barcelona la Guàrdia Urbana, Barcelona i Badalona la Guàrdia Urbana, puguin imposar sancions. El no complir el temps de precontractació pot suposar una falta greu, que efectivament
vostè parla de 1.400, jo diria que són 1.000 euros, concretament 1.001 euros. Aquesta és la falta greu i per tant sí, nosaltres farem aquest curs de formació, les policies locals, els Mossos d'Esquadra ja l'hem fet, perquè s'ha utilitzat el registre en fase de proves, però s'activarà i es podran imposar aquestes sancions, el règim sancionador, faltes lleus, greus i molts greus. En concret, el no compliment del temps de precontractació és una falta greu que suposa una multa de 1.001 euros. Sí, portaveu. Tani. Portaveu. Un parell de qüestions. Primer, sobre els pressupostos de la Generalitat, al marge de les diferències que diu que hi ha entre el govern i els comuns, jo voldria saber si hi ha diferències també entre els socis del govern, atès l'emplaçament que va fer ahir el portaveu de Junts per Catalunya al Parlament demanant responsabilitat a Esquerra Republicana. I en segon, contesto i així després no m'oblido de la pregunta, avui veig que em costa. No hi ha diferències, de fet no hi ha hagut cap proposta que hagi passat per govern entorn dels pressupostos que no ens hi hem posat d'acord. Hem tingut les típiques discrepàncies, però que no tenen a veure amb color, que tenen a veure amb que cadascú vol més diners per les seves competències, i d'aquestes n'hi ha hagut moltes, però ja vam tancar unes xifres internament, unes prioritats, i per tant hi ha sintonia fins ara en tot el que s'ha posat a sobre de la taula. Jo crec que aquí el que s'ha d'emplaçar responsabilitat a tothom per poder-los tirar endavant. Molt bé, i la segona qüestió sobre els canvis al Departament de Presidència. Sí. La creació d'aquesta àrea de seguretat institucional, sí, que diu que és per garantir la seguretat del president, els expresidents i el titular del departament, a què obeeix? Vol dir que fins ara no estava garantida la seguretat? Me n'he adonat quan ho llegia, que no estava gaire ben expressat. És per millorar la flexibilitat i la manera. El que reapliquem és el mateix model que es tenen en els estats, que és donar una prioritat i un tractament diferent per la seva sensibilitat i perquè és evident que el president de la Generalitat té unes mesures de seguretat diferents que poden ser, per exemple, el conseller de Territori, i per tant el que fem és aportar una àrea que és específica, que es dota també de més flexibilitat i que es controla directament des del Departament de la Presidència. Es replica, però, el mateix model que té, per exemple, l'Estat espanyol. I això amb els expresidents els pot afectar d'algun? Perquè expresidents i jo mateixa en aquest cas, tots depenem del Departament de la Presidència i els ser escrits aquí agafa tot el mateix paraigües. I perdoni, pel que fa als nomenaments, a què obeeix el canvi del director de l'oficina? Sí, el senyor Josep Rius, com sabeu, era el director de l'oficina del president Puigdemont. Ell va ser una de les persones cessades durant el 155, i va ser restituït en el càrrec. Ell en el moment, i això va estar parlat evidentment amb el president Torra, es va comprometre a començar en aquesta tasca, que pogués fer la transició, sobretot tenint en compte doncs, que el president Torra no venia de la institució de la Generalitat i per tant era més nou que en altres casos, i per poder fer aquesta transició d'una manera més acordada. Aleshores, abans de, crec que va ser cap al novembre o així, se'n va parlar i el senyor Rius va expressar la voluntat doncs, de tenir altres responsabilitats. També ell ha fet una transició personal i professional en l'entorn de la política, va expressar aquesta voluntat i doncs, en vam parlar amb el president Torra, jo mateixa també hi vaig participar, i vam decidir que en el moment oportú i també quan es trobés la persona adequada per poder fer aquest canvi, i de fet doncs, bueno, més o menys han passat això 2 o 3 mesos des de que es va començar a parlar, perquè tampoc per cap de les dues parts hi havia necessitat de que fos urgent. És un tema que té sobretot a veure amb això, amb la projecció professional i personal del mateix Josep Rius. Tenim l'avantatge i tenim la sort que ell seguirà sent en el Departament de la Presidència, que a més es coneix molt bé amb el senyor Joan Ramon Casals i que per tant podem fer el traspàs, però també el recolzament necessari que calgui durant ara amb el nou director de l'oficina del president. Sí, consellera. Sí, portaveu. Sí, per un moment. Teníem dues preguntes. Fiscal General de l'Estat ha comentat que no era necessari l'aparició d'observadors internacionals pel judici d'octubre. Això seria de transmès directament a TV3.
Això vol dir que hi ha un, pot haver-hi algun motiu fosc o falta de transparència per part de l'Estat espanyol? Aleshores, sí que van haver-hi, sí que ens consta que van haver observadors internacionals durant el procés de l'octubre i aquest cop no volen. Quina és la seva opinió al respecte com a portaveu del govern d'aquesta acció, de que no hi hagin observadors internacionals? Sí, tant nosaltres com a govern, com entitats o diferents, crec que el síndic, no voldria equivocar-me, també es va expressar en aquest sentit de la importància d'aquest judici, de la importància de poder transmetre el que està passant, no només el que ja ha passat en tota la instrucció del judici, però també tot el que està passant. S'han expressat d'aquesta manera també parlamentaris d'arreu d'Europa. Entenem que la figura de l'observador internacional és important, i crec que va molt més enllà només del que es pugui retransmetre en televisió, no? És important poder ser allí, és important poder compartir i veure de primera mà el que succeeix. Per tant, no ens val per una banda que se'ns digui que com això ja està retransmès per televisió ja tot és clar i transparent, quan des del mateix govern la senyora Irene Lozano doncs va dient que ells faran tota una ofensiva per explicar tot el que està passant. Per tant, aquí hi ha un punt bastant gran d'incoherència del govern de l'Estat, un govern de l'Estat que, per exemple, i ara parles de l'1 d'octubre, segueix qualificant imatges preses per mitjans internacionals com a fake news. Per tant, aquí, com ja hem expressat durant la instrucció d'aquest judici, hi ha irregularitats i hi ha un interès de vendre una història política i de justificar el que és injustificable. Una pregunta pel conseller. Pel que fa al nou decret de BTCs, pel que fa als transports a l'aeroport, hi ha una normativa específica que reguli, perquè sabem que en 15 minuts d'antelació possiblement no es pugui reservar o no es pugui contractar un servei de BTC si has d'estar amb més antelació a l'aeroport. Com es regularà aquest tema pels transports que fa l'aeroport de Barcelona? Gràcies. No hem contemplat en el decret una mesura específica pel que fa a grans equipaments, sigui aeroport, sigui port, siguin estadis, siguin hospitals. Hi ha altres països que sí, que tenen normatives al voltant de l'estacionament i la distància en aquests grans equipaments. Nosaltres hem optat per aquest temps mínim de precontractació, que creiem que, al marge de ser proporcional, és perfectament anticipable per l'usuari, tant si ha d'anar a l'aeroport i per tant precontractar una BTC es pot fer el dia abans, com en l'estona que un doncs recull la maleta o està voltant fins a arribar a la sortida de l'aeroport. Tenim ja prou marge perquè aquest servei que és precontractat doncs arribi i el puguis fer servir. Portaveu, dues qüestions relacionades amb el judici i decisions del Suprem. Per una banda, com valora el govern que s'hagi denegat la llibertat dels presos al·ludint a un eventual risc de fuga i apuntant en aquest sentit al Consell de la República, i per altra banda una decisió de fa poca estona que s'hagi rebutjat des del Suprem autoritzar la compareixença dels presos en la comissió del 155. Sí, per la darrera ja està en la línia del Tribunal Suprem de seguir vulnerant els drets polítics dels presos. Ho vam veure amb les investidures, ho hem vist amb el manteniment dels seus drets com a diputats, i per tant segueixen en la línia que de vulneració de drets polítics i que el Parlament de Catalunya també es serveixi com a cambra per les seves comissions per decidir sobre quin tema treballa i quin tema no treballa. Per tant, no només afecta a les persones en particular que es van demanar a comparèixer a la comissió, sinó que afecta evidentment al Parlament de Catalunya i a la ciutadania que representa. Això per una banda, i respecte a l'altre fet del no alliberament abans del judici, bé, cada vegada que s'ha demanat, perquè s'ha demanat moltes vegades, el Suprem ha trobat una excusa o una altra, i no només ha trobat una excusa per seguir mantenint-los en una presó preventiva inexplicable i injustificable, sinó que a més aprofita per fer política, i en aquest cas aprofita per intentar fer una divisió entre els encausats que són presos polítics i aquells que són exiliats. Intenta, a més, aprofitar per amenaçar i coaccionar el que és l'activitat política del govern, de si feu això per culpa vostra, no? És el que havia dit, per culpa vostra, doncs, com que el president Torra viatja, doncs jo no els deixo anar. Per tant,
és aberrant que estigui intentant immiscuir-se d'aquesta manera en la política catalana, tant pel que fa al Parlament, tant pel que fa a l'acció de govern, com pel que fa a intentar generar aquestes divisions entre els presos polítics i els exiliats. Bona tarda, jo tenia una pregunta pel conseller Calvet. No sé si ho entès bé la pregunta del company, però a partir del divendres ja la policia local ja podrà multar o sancionar, diguéssim, els conductors de BTC si no compleixen el decret llei. Tinc entès que és així i de manera que no s'hauria d'esperar, diguéssim, fins al març el reglament de l'àrea metropolitana de Barcelona, i m'agradaria saber concretament com es podrà controlar que, per exemple, l'aplicació d'Uber o Cabify els usuaris no puguin geolocalitzar els cotxes. Sap que el decret llei determina tres mesures. La primera, aquest temps mínim de precontractació. Això entra en vigència aquest divendres i a través del registre la policia local i el cos de Mossos d'Esquadra, les policies locals i els cossos de Mossos i el cos de Mossos d'Esquadra podran doncs comprovar i efectivament multar. També els inspectors del departament. Nosaltres tenim inspectors que tot el que fa referència a llicències i títols habilitants de transport de viatgers o de transport de mercaderies, nosaltres ho inspeccionem i, per tant, no és només la policia local o el cos de Mossos d'Esquadra, això per una banda. Per l'altra, la geolocalització sí que el propi decret llei determina que hi haurà, si no recordo malament, un mes de temps d'adaptació, perquè implica un canvi tecnològic en les aplicacions i per això els hi demanem aquest mes de marge. En principi, la geolocalització cap a l'usuari és molt fàcil, senzillament els conductors que estan geolocalitzats via els BTCs l'han de desconnectar, així de senzill, però que es pugui connectar a partir de la seva contractació i sobretot que l'empresa, la plataforma intermediària, doncs pugui controlar els seus usuaris, exigeix segurament algun canvi tecnològic, per això els hi donem un mes de temps. Els 15 minuts també? No, els 15 minuts són d'efecte immediat. Consellera, perdoni, vostè ha dit que tot això del Suprem és injustificable, em podria precisar exactament què? Perquè és que sembla que dona una mica la sensació que vostès creien que això de fer el procés no tindria conseqüències ni judicials ni res. Jo recordo el president Puigdemont posant amb les 5 notificacions del TC com si fossin trofeus de caça. I senyor Damià Calmet, li faré una pregunta i un aclariment. Jo volia saber si vostè està aquí o està allà, és a dir, si està al PDeCAT o està a la Crida. Òbviament, ja sé que és un tema polític, però òbviament els partits no acostumen a mantenir dobles militàncies o no acostumen a acceptar-les i això pot afectar el govern. I un aclariment, el fet que els taxistes estiguessin allò acampats a la Gran Via durant bastants dies, que no fessin serveis mínims, que no demanessin una vaga formalment, això de qui és culpa? Perquè a Madrid els desallotjaven. Sí, perfecte. Què és injustificable del Tribunal Suprem? És injustificable la intromissió en la política catalana i és injustificable la presó preventiva quan hi ha moltes mesures alternatives que no preveu ja el propi Codi Penal i que en cap cas hi ha necessitat de que estiguin en presó preventiva. Sí, jo no sé si correspon massa. No. Parlar de la filiació política d'un servidor, però en tot cas sí, efectivament, sóc associat al Partit Demòcrata i sóc membre del govern de la Crida, i per tant així de natural. Pel que fa a l'ocupació de la via pública, efectivament, en la roda de premsa de la setmana passada ja vaig advertir que no estàvem davant d'una vaga, estàvem davant d'una aturada patronal amb ocupació de la via pública i que per tant no s'havien pogut decretar serveis mínims. També és cert que la vam entomar amb molta exigència per part de l'equip del departament des del primer dia, i el mateix dissabte, dilluns, dimarts vam estar reunits non-stop, tant amb taxis com BTCs, i va ser l'evolució d'aquestes reunions la que ens va anar permetent trobar solucions, com efectivament la van posar sobre la taula de taxis i BTCs el dimarts al vespre,
i finalment dimecres va ser votada i dijous es va aixecar aquesta ocupació a la via pública. Jo el que facin altres administracions, en fi, no m'agrada opinar-ne, no m'agrada opinar-ne. Em consta que el president de la Comunitat de Madrid ha opinat al voltant del nostre decret llei. Bé, algú veu responsabilitats patrimonials a l'ull aliè, que diríem, mentre no acaba d'atendre les seves pròpies necessitats. Però, en tot cas, insisteixo, del que passi a la Comunitat Autònoma de Madrid, que porten dies de vaga i que, en tot cas, ahir sí, efectivament, doncs, es van produir desallotjaments, doncs no em pertoca valorar-ho, és una constatació només. Sí que em pertoca valorar un tema, ja que vostè m'ha donat peu a fer-ho, no? Que és del paper de l'Estat en tot plegat, no tant de la Comunitat de Madrid ni de l'Ajuntament de Madrid, no? Però sí del paper de l'Estat. I també reiterant una miqueta el que vam dir a la roda de premsa de la setmana passada. L'Estat ha provocat un nyap administratiu, jurídic, i econòmic brutal a través de el que era la llei d'ordenació de transporte terrestre, el temps que van trigar en publicar el reglament, les finestres d'oportunitat que van provocar per tal que es demanessin llicències BTC que incompleixen amb molt el que diu la pròpia llei i el reglament en quant a la proporció, aquella famosa proporció 1:30 que s'havia de complir, l'aprovació del Real Decreto en fi, va comportar una orientació d'aquest conflicte que nosaltres hem assumit amb rigor, hem assumit amb voluntat de solucionar-ho perquè som un govern que governa. Nosaltres mai rebutgem competències per difícils que siguin i aquesta li asseguro que era una competència difícil. I per tant nosaltres per responsabilitat no podem esperar a veure què fan els altres, sinó que governem. Però vull recordar una cosa més. El Real Decreto que va aprovar l'Estat està pendent de ser tramitat com a projecte de llei. Qui està bloquejant aquest projecte de llei és la mesa del Congrés dels Diputats, que té una determinada majoria. Ahir el senyor Casado, el líder del Partit Popular, va dir que ell el que faria és que l'Estat tingués totes les competències de nou per poder regular de manera uniforme. Jo el que li diria és que el seu partit deixi de bloquejar la tramitació com a projecte de llei d'aquest Real Decreto, perquè el bloqueig que estan fent aquests dos partits polítics a la mesa dels Congrés dels Diputats té una clara orientació, que és la d'afavorir un sector en contra de l'altre. Aquí sí que hi ha una clara orientació i per tant més que opinar sobre recentralitzacions o sobre el paper que fem uns o altres en l'exercici de les nostres responsabilitats, nosaltres l'estem fent, que sobretot ells deixin de bloquejar aquest Real Decreto. Conseller, perdoni, només un aclariment. L'eventual desallotjament de la Gran Via de taxistes era decisió de l'Ajuntament o era decisió del Govern de la Generalitat? A qui correspondria en el cas que algú hagués hagut de decidir a desallotjar la Gran Via? I perdoni, amb el tema de l'Estat, jo recordo la seva darrera competència, va dir una frase que a mi em va quedar gravada, perquè va dir l'Estat ha renunciat bàsicament a les seves competències. Per un nacionalista com català com vostè, que critiqui que l'Estat renunciï a les seves competències, no és més o menys, no sé si només volem competències de flors i violes o els marrons també. Molt bé, senyor Rius, ens coneixem fa anys, perdoni pel diàleg, no l'he deixat acabar. L'Estat va intentar traspassar les seves competències de mala manera, inventant-se un període transitori de les responsabilitats patrimonials que ara haurem d'acabar de determinar de quina manera es gestiona, i això jo ho recrimino, i és per això que exigeixo que el Real Decreto es tramiti com a projecte de llei i que el PP i Ciudadanos deixin de bloquejar-ho a la mesa del Congrés dels Diputats, perquè en aquesta tramitació com a projecte de llei nosaltres com a govern, a través dels partits polítics que donen suport, a través dels grups parlamentaris dels partits polítics que donen suport al govern, hi entrarem esmenes que blindin les nostres competències, de nou competències, i que ens eximessin de responsabilitats patrimonials pel nyap causat per l'Estat. I per tant d'això n'estem molt i molt segurs. En quant al desallotjament d'una via pública, això correspon en primera instància a l'Ajuntament, però no es va donar el cas, perquè insisteixo que des del minut 1 del conflicte vam estar reunint-nos i proposant solucions que finalment van arribar. Portaveu, dues preguntes. La primera, sobre els pressupostos de l'Estat, no sé si hi ha previst alguna reunió,
més amb la vicepresidenta Calvo, tenint en compte que el 8 de febrer és el límit per presentar esmenes a la totalitat dels pressupostos i si de moment es manté per part dels partits de govern que es presentarà aquesta esmena. I després un aclariment sobre la creació de l'àrea de seguretat a presidència. Això afecta d'alguna manera o canvia la seguretat que fins ara tenia l'expresident Carles Puigdemont? Perquè si no recordo malament, el Ministeri havia posat alguna trava per als escortes. Gràcies. Sí, correcte. Seguim, començo pel final. Seguim en la mateixa situació i és que el govern de l'Estat impedeix que apliquem la llei que aplica en els presidents de la Generalitat i per tant no autoritza que es posi la seguretat que la mateixa llei aprovada pel Parlament estableix. Per tant, no hi ha canvis en aquest sentit. Respecte a les reunions amb el govern de l'Estat, el que ens vam emplaçar després de divendres és que no ens esperéssim a una següent reunió per seguir aquest diàleg, perquè si hem de parlar dues hores cada setmana, clarament no és que arribem a l'esmena a la totalitat, sinó és que arribarem a l'any següent i encara seguirem igual, i per tant d'intentar accelerar, que sí, calia fer videoconferències o trucar-nos o el que sigui, intentar accelerar una mica tot aquest tema. I per tant, ara mateix no hi ha reunió agendada i és cert, com bé ho dius, i també els hi vam transmetre d'aquesta manera, que el rellotge va en la contra de l'aprovació dels seus pressupostos, per tant, emplaçar-los a que agilitzin. Conseller. Perdona, eh? Bueno, qui vulgueu, m'és igual a mi. Sí, jo que el tenia des de fa molta estona. Sí. Sí, bueno, aquest complement salarial pels, sí, els metges assistents de primària i el reste, quantes persones afectaria? Bueno, més o menys. I després, això tirarà endavant encara que els pressupostos no siguin aprovats? Sí, això hauria de tirar endavant perquè ja s'ha aprovat, això ve de la negociació que es va fer al novembre. Crec que és un, crec, però ara just aquí no he portat la fitxa, que és un col·lectiu petit, d'una reclamació que ve des de fa temps, avui que per cert s'ha incorporat la consellera de Salut al govern després del temps que ha tingut de baixa maternal. Ella doncs ens ha explicat que era del part del paquet de mesures, però sí que és veritat que no tinc aquí la fitxa i per tant no et podria dir de memòria ara l'impacte pressupostari, però després t'ho fem arribar. Conseller, jo volia fer-li dues preguntes. Una relacionada amb el tema del taxi. La Generalitat ha marcat els 15 minuts d'espera a l'àrea metropolitana. Pujarà el temps per deixar contents els taxistes? I la segona, amb el tema de la ATL, hi ha en aquest moment treballadors, una part dels treballadors que té doble afiliació a la Seguretat Social. Això continuarà? Per què s'està fent? Com està la situació? Sempre pregunta per la tela, vostè. Sempre fa moltes preguntes sectorials. Miri, demà el vicepresident Aragonès i jo mateix compareixem al Parlament de Catalunya. Compareixem davant la Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat per explicar en quin punt tenim l'expedient de recuperació de la concessió que es va fer a una empresa per tal de gestionar el sistema d'aigües Ter Llobregat. I aquí explicarem en aquesta compareixença doncs, tots els ets i uts i tot el cronograma de totes les accions que hem fet com a govern des que vam rebre una sentència que anul·lava o feia anul·lable el concurs fins a la creació de l'ATL pública i a tot el moment que estem vivint, que està judicialitzat, i que ho estarà un cert temps judicialitzat. I per tant, estem en un moment de transició en el que l'empresa defensa legítimament els seus interessos, i nosaltres com a govern ja iniciem tots els tràmits per tal de fer efectiva l'operativitat de l'ATL pública. Nosaltres no deixarem de fer cap pas administratiu. En una roda de premsa, no sé si va aquí o en un altre lloc, vaig dir que estem actuant en fredor burocràtica davant d'aquest tema, que vol dir que si nosaltres hem de començar una cotització, la comencem. Si l'empresa en defensa dels seus interessos creu que l'ha de mantenir, doncs la manté. És una situació que s'acabarà resolent. Però nosaltres no deixarem de fer cap passa administrativa per tal de recuperar, per tal de liquidar el que és el contracte i activar la gestió de l'ATL pública. I pel que fa al taxi, què m'ha preguntat? Perdoni. Que la
la Generalitat ha posat el 15 minuts, ah, sí, l'àrea metropolitana o l'àrea del tema del taxi pujarà el temps d'espera una hora. Què és el que esperen els taxistes? Això li ha de preguntar a la presidenta de l'àrea metropolitana. Si hem parlat i hem fet reunions conjuntes, eh? I l'àrea metropolitana ha expressat la voluntat d'acollint-se al decret que habilita poder augmentar, però ho ha de fer justificadament i ho ha de fer seguint els seus ritmes. Jo desconec quins són els ritmes de redacció i tramitació d'un reglament per part de l'àrea metropolitana. En tot cas, es pot acollir el que el decret llei possibilita, que és que faci un reglament per augmentar. Molt bé. Fem, si us sembla, de darrere en català i passem a les de castellà. Bona tarda. Dues preguntes per la consellera i portaveu. Respecte als fets, esdeveniments de la Badia de Montserrat per presumptes doncs, abusos sexuals, la pregunta és doble, si el govern té algun capteniment al respecte i en concret respecte al fet que el germà Andreu Soler se li fes un llibre homenatge el 2007 quan ja hi havia alguns indicis al respecte del que s'ha anat denunciant darrerament. I en una altra ordre de coses, si m'ho permet, ja que vostè ha citat el president del 21 de desembre quan se li ha preguntat sobre la seva possible decisió política de canvi, la meva pregunta concreta és si el que s'està negociant, el que està fent que es prengui una decisió, és que es parteixi de zero entre els diversos actors implicats en la construcció d'aquesta llista, enfront de la tesi d'algú que considera que hi ha un partit al qual s'hi ha d'incorporar determinades figures. Gràcies. És el tot, és com endrecem a presidència, és el rol en el grup parlamentari, és com encarem la potencial llista electoral, també en aquest sentit el conseller Forn ha fet apel·lacions a que ell de fet voldria un altre tipus de llista, el grat que si no pot ser doncs estaria encantat que ho poguéssim fer junts. És una cosa prou recent i per mi és un canvi que hem d'acabar de parlar-ho tot. No és que tinguem un conflicte puntual amb un tema que haguem de desencallar, però entenem que ho hem de parlar tot, perquè és evident que part d'aquesta llista electoral també passa per un partit polític i volem fer les coses ben fetes. Entenem també que no tenim tot el temps del món per decidir-ho i ens hauria agradat, o almenys a mi personalment, que pogués doncs, haver disposat de més temps per fer-ho, però també hi ha la voluntat de tothom de que això pugui funcionar, però també si entenem que és el millor pel conjunt, si és el millor pel conjunt de tot l'espai polític. Ah, Badia de Montserrat, crec que hi ha el... Vaig preguntar-ho just la setmana passada, també arrel de les notícies. El que tinc entès és que hi ha una comissió d'investigació dins de Montserrat que està doncs, vetllant per veure què ha passat en aquest cas i per tant, nosaltres si és un cas en el qual ha de tenir competències al departament, les exercirà i com sempre doncs, vetllar perquè aquests fets deplorables no puguin succeir. Per tant, estarem amatents a com acaba aquesta investigació també a Montserrat. Un aclariment, sisplau, al conseller, si ens pot concretar si el fons que ha anunciat és per regular totes les llicències o només les de BTC, qui pagaria aquest fons i també com valora el fet que hi hagi gent de la patronal de BTC que apunti a presentar querelles criminals. Gràcies. Això ho haurà d'acabar de determinar el Parlament. Nosaltres prepararem una llei que apuntarà la creació d'aquests fons que ens permetin afrontar la reforma estructural, part de la qual, importantíssima, és entrar en el que és la transmissió de llicències, apuntava una taxa, però podria ser algun altre mecanisme, però insisteixo, haurà d'acabar determinant el Parlament i lògicament entraria en totes les llicències, tant de taxis com de BTCs. Hem tingut problemes de transmissibilitat també especulació en llicències tant d'un sector com de l'altre, tant en taxis com en BTCs. Fins al punt que nosaltres com a govern de la Generalitat hem decretat una moratòria de transmissió de llicències BTCs de 2 anys que està en marxa i per tant fixin-se que ja ens vam avançar d'alguna manera al problema d'aquesta irrupció de llicències BTC de manera descontrolada que fent de taxi ens ha provocat el conflicte que hem tingut aquests mesos aquests darrers mesos en el carrer. I la segona pregunta? No me'n recordo. El govern no improvisa. El govern quan aprova un decret llei ho fa amb informes jurídics, tècnics i també doncs no només del departament sinó del gabinet jurídic central que determina
tots els marges d'aquest decret llei, també les responsabilitats patrimonials, també la seguretat jurídica, i per tant el govern ha pres avui la decisió d'aprovar aquest decret llei amb coneixement dels informes jurídics que l'avalen. Molt bé, Castellà, si us sembla. Mira que hi ha una última pregunta. Sí, si us fa molt ràpid, perquè molt ràpid, que anem molt malament de temps. Portem una hora i mitja. Sí, voldria saber, sabent ja una mica quins són els preus en què es mouen el mercat secundari i les llicències tant de taxi com VTC, si es planteja un mínim de recursos que necessitaria aquest fons per afrontar aquesta reestructuració, i també si l'aprovació d'aquesta llei s'ha accelerat una mica arrel d'aquestes protestes, perquè la setmana passada parlàvem d'un calendari d'un any i mig vista, si serà abans. Sens dubte s'ha accelerat arrel de tot el que està passant, que insisteixo, no és exclusiu de Catalunya, passa a tot el món, sens dubte s'ha accelerat, i jo crec que això és una mostra i un exercici de responsabilitat. Si el conflicte no fos tan evident, segurament les converses amb el sector doncs les haguéssim pogut fer amb un altre ritme. En el moment en què el conflicte és tan evident i afecta tant a la vida dels ciutadans i afecta tant a la vida, a l'economia, doncs nosaltres com a govern, que governa, hem d'actuar responsablement i accelerar-ho al màxim. Aquest és el nostre deure, insisteixo, com a govern. I em pregunta per detalls del que suposaria aquesta dotació econòmica, que ara no li puc donar. Nosaltres coneixem el preu en el mercat secundari de les llicències de taxi, també de les VTCs. Són preus que en moltes ocasions doncs, es fixen per la conjuntura econòmica del moment i que, insisteixo, de vegades atrapen a persones o famílies. Per tant, haurem de determinar la manera en què fixem preus fora de lo que és la conjuntura de mercat. Haurem de fixar també la manera en la que, una vegada fixats aquests preus en el moment de la transmissió, doncs, el que hauríem de fer jugar el concepte de l'amortització d'aquell preu que es va pagar en funció dels anys en què s'ha pogut gaudir d'aquesta llicència, i a partir d'aquí, insisteixo, utilitzant aquest fons, que ara no li puc dir de quants diners podria ser, però com més millor, els faríem servir per poder controlar aquest mercat de llicències i, per tant, la capacitat del sistema de transport de viatgers en vehicles de turisme. Molt bé, Castellà, si us plau. Sí, hola. Sí. Si el Consell nos puede repetir un poco el anuncio de la aprobación del decreto, poco, que garantizaría la convivencia y que no juega en favor de nadie. Sí, muchas gracias. El gobierno ha aprobado hoy un decreto ley de medidas urgentes para la regulación del transporte de viajeros mediante vehículos con conductor, lo que se conoce como VTCs, es decir, establecer las condiciones de explotación y control de este servicio para toda Cataluña. Es una medida que creemos que es una oportunidad para la convivencia y para la competitividad tanto del taxi como de las VTCs, y también efectivamente para los usuarios. Y esta no es la única medida que vamos a tomar como gobierno, esta de hecho es la primera medida, el primer paso de una reforma estructural. Una reforma estructural que va a acabar en la redacción y aprobación, si el Parlamento así lo cree conveniente, de una ley. Una ley que regule de manera integral el transporte de viajeros mediante vehículos de turismo con conductor de menos de 9 plazas, es decir, tanto taxis como VTCs. Una ley que deberá entrar en temas de vehículos, de conductores, de servicio, de tarifas, pero también de capacidad del sistema. Es decir, de cuántas licencias deben haber de taxis y VTCs y de qué manera debemos abordar el actual mercado de licencias, que actualmente pues está desregulado, se puede transmitir entre particulares, para llevarlo a que mediante el pensar qué capacidad debe tener el sistema podamos pues afrontar el control de esas licencias y su adjudicación en base a criterios públicos. Esto no es inmediato, una ley pues exige su tiempo de redacción y tramitación, pero en todo caso el trabajo para poder disponer de los documentos pues van a ser muy rápidos.
antes del mes de abril el gobierno presentará lo que se llama la consulta pública de esta ley para inmediatamente después ya iniciar su tramitación. Por lo tanto, estamos ante una verdadera reforma estructural del sistema de movilidad del transporte de viajeros mediante vehículos con conductor. Decía que el viernes se empieza a aplicar y la geolocalización sería a partir de un mes. Sí, el decreto ley tiene tres medidas básicas. Una primera es el tiempo mínimo de precontratación. El tiempo mínimo de precontratación se fija en 15 minutos entre la precontratación y el efectivo servicio. Esto es para toda Cataluña. La segunda medida es la prohibición de la geolocalización, de manera que no se produzca el efecto inmediato de lo que es el acceso de los usuarios. Y la tercera medida es la prohibición del estacionamiento en la vía pública de los vehículos VTC. Estas medidas van a entrar en vigor a partir de su publicación, de la publicación del decreto ley en el Diario Oficial. Se va a publicar el jueves, van a entrar en vigor el viernes. Para la geolocalización hemos dispuesto que pueda haber un mes de adaptación, habida cuenta que hay pues necesidad de adaptación tecnológica de las aplicaciones que hoy en día utilizan las VTCs. El Gobierno de la Generalitat ya anunció la habilitación de un registro electrónico, un registro para controlar todo lo que es la actividad de las VTCs, de manera que sepamos pues la hora, el lugar, el tiempo de recorrido, y este registro que teníamos a punto quedó a la espera del desarrollo como proyecto de ley del Real Decreto y también de la coordinación entre el Gobierno de la Generalitat y la propia área metropolitana, habida cuenta que pues el área metropolitana ha expresado la voluntad de también disponer de un registro. No vamos a esperar más, no vamos a esperar más y vamos a poner en marcha el registro inmediatamente este viernes, de manera que podamos efectivamente controlar estas medidas que incorpora el decreto ley. Después ya nos coordinaremos con eventuales registros metropolitanos o del Estado. Sí, se van a controlar las medidas básicas del decreto ley y evidentemente quien no las cumpla tendrá sanciones. Concretamente, el no cumplimiento del tiempo mínimo de precontratación se considerará una falta grave que conlleva una sanción de 1.000 euros. Consellera, si podría dos cosas en castellano sobre las negociaciones con los comuns que, aunque hayan abandonado, ha hablado con Jessica Albiach para retomarlas. Y por otro lado, lo que hemos hablado de la comisión bilateral con el Estado, que no entendía que se mandara a grupos parlamentarios catalanes. Sí, respecto a los presupuestos de la Generalitat, el grupo parlamentario de los comuns, pues hicieron unas declaraciones el domingo que recibimos con un punto de sorpresa, en el sentido de que todas las reuniones que ellos han querido tener a nivel sectorial, toda la información que han pedido, pues se les ha podido enviar, compartir y analizar. Y teníamos reuniones esta semana programadas pues para entrar más ya en lo que es la negociación, en el conjunto de ir compartiendo esta información. Ellos sí que, y en este sentido sí que la presidenta del grupo parlamentario, la señora Jessica Albiach, pues hemos estado hablando tanto el domingo como el lunes, que hemos coincidido en varios sitios, y ellos sí que no expresan que se hayan roto las negociaciones, pero que veníamos una semana complicada y que preferían pues tomarnos un poco de tiempo para evitar precisamente que se acaben de romper estas negociaciones. Nosotros pues los emplazamos a seguir trabajando, entendemos que son unos presupuestos que interesa a la sociedad y a la economía también en Cataluña que se puedan aprobar y poder seguir trabajando con ellos, tomar el hilo en el momento en el que ellos también pues puedan considerar que se ha perdido, explicarnos también dónde está el problema y poder seguir trabajando con ellos. En cuanto a la reunión, a las reuniones y con la vicepresidenta Calvo, parece que aquí que uno de los puntos en que no nos acabamos de poner de acuerdo, pero que yo entiendo y lo he compartido también con el vicepresidente aragonés, que vamos juntos a estas reuniones,
que nuestra posición ha quedado clara desde el primer día. Existe una mesa de diálogo entre partidos catalanes, de hecho ya se reunió una primera vez y se reúne una segunda vez este viernes, en el que nosotros ya tenemos un diálogo, más allá de lo que es la propia Cámara del Parlament de Cataluña, entre los partidos catalanes. Entonces, es que no entendemos qué razonamiento puede haber detrás de que el Gobierno de Cataluña tenga que pactar con el Gobierno del Estado que se pueda hablar con partidos catalanes. Cuando nosotros necesitamos puntualmente por cualquier tema hablar con el señor Iceta, pues lo llamamos por teléfono o nos encontramos en el Parlament o tenemos los canales estos formales. Por tanto, es que nos parece que carece de lógica y que no entendemos dónde puede haber esta discrepancia o este malentendido. Molt bé, moltes gràcies. Avui ha semblat una roda de premsa.